conjuntament amb la doctora Maria José Carrera, som les responsables de l'assignatura de Nutrició Humana, que és una assignatura que es fa conjuntament amb el grau de Biologia Humana i de Medicina. És una assignatura que es fa en el quart curs, és a dir, ja quan els estudiants estan a cursos alts. Aleshores, dins d'aquesta assignatura de Nutrició, que té només 4 crèdits, ja us podeu imaginar que no podem explicar tots els temes de tots els àmbits de l'assignatura. Ja des de l'inici, quan vam muntar l'assignatura, vam pensar que seria bo deixar un espai per tal de que els estudiants treballessin aquells aspectes de la nutrició que nosaltres no fem en l'assignatura, però en canvi que és del seu interès. Per això, cada any deixem un espai perquè facin un treball d'autoaprenentatge. Fins ara, cada any, han fet activitats diferents. L'any passat vam decidir crear un fòrum. Aleshores, en aquest fòrum, dintre del treball d'autoaprenentatge, els estudiants van agrupar-se lliurement en grups de 4 o 5 persones i van triar un tema que a ells els interessés aprofundir. A partir d'aquí feien un treball en grup, que tenien que fer un treball de revisió científic sobre el tema que havien triat i fer alhora una versió divulgativa, com si doncs, això ho poguessin penjar en un difondre a través d'un diari o a través d'una pàgina web, etc. I a part d'aquesta activitat, hi havia una activitat individual. I això consistia en intervenir en el fòrum. Tots els treballs en grup i la versió divulgativa que va fer cadascun dels grups ho van penjar en el fòrum. I després, cada estudiant se li demanava que reflexionés, fes una crítica sobre dos treballs fets per la resta de companys, és a dir, sobre treballs que ells no havien realitzat. Doncs mira, primer perquè no l'havíem utilitzat mai i segona, o primer potser la segona, el segon motiu potser hauria d'anar al primer punt, és que em va semblar que era un espai on els estudiants podien compartir tota la informació i això crec que és molt enriquidor. A més, els estudiants, clar, els temes de nutrició realment li interessa molt a tothom i era una forma molt fàcil de que tothom pogués llegir la informació que havien penjat els seus companys. I evidentment és una eina molt, molt còmoda perquè cada un pot fer la reflexió quan a ell li va bé, a casa seva o a la facultat, etc. De manera que és un espai d'intercanvi d'idees, de reflexió i que cada un pot fer quan li va bé. Primer vaig parlar amb la Marca Rió, que és la persona que tenim de referència aquí en el campus sobre temes d'innovació docent, i em va donar aquesta idea. Aleshores, a partir d'aquí la vam anar treballant i a l'hora de posar-la en pràctica, de fer en realitat el projecte, la veritat és que jo no sabia com es feia i em vaig dirigir a la factoria d'aquí del nostre campus i l'Alexis Vicioso em va ajudar a muntar-ho. La veritat és que sí, el que passa que la primera vegada que un s'enfrenta amb una eina d'aquestes i que vols que et surti bé, perquè clar, penseu que nosaltres tenim més de 100 estudiants, aleshores a mi em feia pànic pensar que podia haver-hi algun problema mentre es desenvolupava el fòrum, perquè tot anava és a dir, els estudiants tenien un període de temps per penjar els documents, un període determinat per fer les aportacions dels dos temes que se'ls demanava. Aleshores, jo tenia molt interès que fos una cosa rodada. Home, la veritat, jo li aconsellaria el que vaig fer jo, perquè a mi em va anar bé
i no vam tenir cap problema. És que si no és un expert de l'ús de noves tecnologies, doncs demanar consell a les persones referents de la factoria que tinguin en el seu campus, perquè realment doncs, a nosaltres ens va anar molt bé. Qualsevol assignatura que interessi que l'estudiant reflexioni i que l'aportació de la reflexió de cadascú pugui ser compartida per la resta de companys de classe, jo crec que és l'eina bàsica per dur-ho a terme. A més, torno a afegir de que els estudiants poden fer l'aportació quan vulguin, de forma asincrònica, de manera que això és un punt molt a favor d'utilitzar aquesta eina. Realment, nosaltres vam estar molt contents i els estudiants ho van valorar positivament, fer aquesta activitat del fòrum. Primer, avaluar el treball d'autoaprenentatge. Ens vam fer una rúbrica per avaluar tant el treball científic com el treball divulgatiu. I després, aquest any, al fòrum, el que vam fer és a tothom li vam donar la màxima puntuació, que era mig punt, si havien fet les dues reflexions. Si havien fet la reflexió, evidentment vam comprovar que la reflexió la fessin sobre un treball del company i no del seu, i que di no diguessin tonteries. És a dir, que al llegir el comentari es veigués que s'ho havien llegit i que aportessin alguna cosa nova. Aleshores, aquests principis bàsics el van complir tots els estudiants. Repetir una cosa que ja he dit, no? Que crec que el fòrum és una eina que si l'objectiu que et plante... És a dir, que si tu et planteges que vols que els estudiants reflexionin sobre un tema, jo crec que és l'eina ideal per poder-ho fer.